Amb aquesta radiografia, el rei Felip VI ha demanat deixar de banda les diferències i unir-nos tots en la lluita contra el coronavirus. És la segona vegada que el monarca es dirigeix a la nació per motius excepcionals i tres dies després de la declaració de l'estat d'alarma. La primera, recordem-ho, va ser dia 3 d'octubre del 2017, després de la celebració del referèndum il·legal del 1 d'octubre. Felip VI ha volgut llançar un missatge d'esperança davant de la pandèmia, tres dies després de la declaració de l'estat d'alarma. Este virus no nos vencerá. Al contrario, nos va a hacer más fuertes como sociedad. S'ha dirigit als espanyols en un missatge televisat des del Palau de la Zarzuela, després d'haver-se reunit amb el president del govern central, Pedro Sánchez, i els membres del Comitè de Gestió Tècnica del Coronavirus per analitzar la situació de la pandèmia a Espanya. El rei ha demanat unitat per combatre aquesta crisi. Ahora debemos dejar de lado nuestras diferencias. Debemos unirnos en torno a un mismo objetivo, superar esta grave situación. Felip VI també ha recordat els afectats i ha elogiat el paper dels professionals que fan feina per combatre l'epidèmia, especialment els sanitaris. Tenéis nuestra mayor admiración, respeto, nuestro total apoyo. Sois la vanguardia de España en la lucha contra esta enfermedad. Sois nuestra primera línea de defensa. Aquest ha estat el segon missatge extraordinari del seu regnat, després del que va pronunciar el 3 d'octubre de 2017 per la declaració d'independència de Catalunya.